Hola, què tal? Benvinguts una setmana més, avui en un entorn magnífic, al meu darrere el Santuari de Lourdes, i per aquí els entorns, Sant Hipòlit, Manlleu. Habitualment al nostre convidat li deixem escollir un lloc per fer l'entrevista, sobretot si fa bon temps, com és el cas d'avui, i doncs ell ha escollit aquí, perquè doncs és un entorn magnífic i a més doncs, ha vingut en bicicleta. I no parlem d'un esportista professional, que sí esportista, perquè la bicicleta sobretot la fa anar molt, però ell és especialista en alguna altra cosa. Avui estem en companyia d'en Pep Poblet. Gràcies, Pep, per acceptar la nostra invitació. Home, encantat per convidar-me i per venir a fer-ho aquí. Abans de començar ho dèiem, no? Que el que tenim aquí no en som conscients del això és, tot. Oi? Això és meravellós, el nostre entorn, i només falta que convidis algú de fora de la comarca alguna vegada quan es podia, i esperem que aviat puguem tornar-hi, doncs visitar aquests entorns, clar, això és meravellós, i que ho puguem tenir al costat de casa, i això, un dia qualsevol, un matí, una tarda, venia aquí, doncs, escolta'm, això és preciós. I abans camines molt, però també vas molt en bici, per tant, tens conegut tot, eh?, des de punta a punta. Ho he fet tota la vida, no ara que està de moda la bicicleta. Jo fa 30 anys quan... Però és que tu el teu cognom ja ve... Va lligat amb bicicleta. Exactament. I a més aquest entorn per mi és molt especial, perquè tota la família, la meva mare i la meva mare, provenen d'una masia d'aquí sota mateix. Jo hi venia de petit tots els diumenges, i venia a la pleca aquí dalt, i amb una tieta que ens pujava amb un burro i un carro tots els cosins fins aquí dalt a Lourdes, i per mi aquest és el meu lloc estimat de la comarca. I a més la bicicleta, entre cometes, professionalment també la fas servir, perquè doncs, si cal vas a Barcelona i te l'emportes, i sí, el teu, diguem... Home, és el meu vehicle ideal. Només que, clar, a vegades doncs, no t'ho permet, no? Però sempre que he pogut, això, ara mateix he vingut des de Roda doncs, amb la bicicleta i amb els sacs a les alforges, i això ho faig de recados a Barcelona habitualment. I fins al punt, això que ja ho havíem parlat alguna vegada, les èpoques que he fet gires amb artistes per Espanya, jo feia la gira en bicicleta. Jo, que tots els anys que vaig fer David Bisbal per Espanya, jo m'anava de ciutat en ciutat en bicicleta. Sempre amb la bicicleta. Sempre amb la bicicleta. Estem en una època que t'haig d'explicar, que no sàpigues. Ets una persona molt activa a les xarxes socials i, a més, amb missatges potents, però ni cas, eh? És a dir, hi ha gent que ho està passant, ho ha passat, molta gent morta, gent psicològicament afectada i econòmicament, què hem de dir, no? Com has viscut tot aquest temps de pandèmia, Pep? Clar, jo puc parlar una mica en nom del que ha viscut el meu sector, no? El sector de la cultura, el sector de la música. Personalment no em puc queixar, perquè si quan veig com està el panorama del meu sector respecte a la mitjana, jo no em vull queixar, no em puc queixar. He fet algunes coses, he tingut la sort doncs, que durant tota la pandèmia he pogut seguir fent la meva participació en el Ben Trobats, el programa de la xarxa de televisions locals, i algunes petites incursions, i fent gravacions a casa, i subsistint, també perquè m'agafa en una època ja molt assentada, no? Però hi ha bona part del sector que no tenen la vida assentada, no tenen el lloc dins l'ofici assentat, i les estan passant molt magres. Com s'explica tanta incoherència, sobretot política, no? Bueno, bàsicament... Ho dèiem abans, no podem anar a Ripoll, sí. i podem anar a Andorra. Ara tu tens un espectacle que en parlarem. Sí. Com és això? Què? Bueno, demostra per part de tots els polítics, i quan dic tots és en majúscula, això vol dir tots els colors polítics, la cultura és prescindible per ells. És prescindible, és a dir... No és que jo ara tiri allò a favor de la cultura, jo tiro a favor de la societat. Hauria de ser un bé essencial, com s'ha dit que és, però que la classe política no ho han demostrat. Nosaltres portem ara molt de temps que exigíem el salconduit cultural, és a dir, que tu amb la teva entrada doncs, puguis demostrar que de casa teva vas al lloc on hi ha l'activitat, tu entres amb totes les normes Covid, no?, veus l'espectacle i sortint no pots pas anar a dinar, a sopar... No, tu et ficaràs al cotxe i te'n tornaràs a casa i és un bé cultural, és un bé social, un bé... Ah, no, doncs no cal, doncs no. Es va demanar que aquesta passada setmana
doncs, si es mantenia el confinament comarcal, hi hagués aquesta petita escletxa per donar aire a la gent, a la cultura i a la gent en general, s'ha demostrat que no serveix de res. Lo greu és que tothom s'omple la boca, sí, que la cultura és un bé. I els mateixos que ho diuen, sí, sí, no ho apliquen. No, no, i després tots, a la que hi ha l'entrega de premis als Ender Rock. Ah, tots allà a fer fotos. Tots a la foto. Ah, però després hi ha una guerra de cadires, de que jo vull el 6 en 4, jo vull el 6, el de l'altre partit no me'l posis allà, és terrible. És a dir, personalment, i t'ho he dit a fora a càmera i ho diré, a mi me'ls han acabat. A mi la classe política me'ls ha acabat aquest cop, eh? Vull dir, ja aquí, puny a part. Com dius, tu, diguem, ja has tingut molta activitat a la vida i per tant, sí, també arriba un moment, sí, de l'edat que has de d'allò, però no sé si també t'ha servit, com molts, els ha servit una mica per reinventar-se o canviar una mica coses que aquest temps, no? De, sí, dir, hosti, puc meditar, tinc temps, no ho sé, eh? A veure... Bueno, la meva sort és que la reinversió, és dir, anar-me reinventant, ho he anat fent tota la vida. Quan jo estava en un projecte i ja estava pensant en un altre, fotut és el que tota la vida ha fet aquell únic projecte, se li frena i no sap on tirar ni com reinventar-se. Jo m'he trobat molts companys que... Ostres, Torrai, dic, no, Torrai, no, jo fa 20 anys que tinc pàgina web. Surto una xarxa social i jo l'aprofito. Jo, per mi, és la meva finestra al món. Hi ha una... Intentar obrir-te. Jo, fins i tot musicalment, professionalment, he col·laborat amb infinitat d'estils diferents. Doncs, a part de col·laborar, amb el fet de que, per mi mateix, em retroalimento. I clar, i ara, quan ha passat això, hi ha gent... Que no se saben reinventar, no? I a mi també, morts, un cop més, vull dir, que de cop i volta, tothom, això, no?, a Barcelona, oh, els balcons, si fotia 15 dies ja ho fèiem a Roda. A Roda, sí, sí, doctor. Sí, però clar, sí, com, sí, que és a Roda, és aquí la comarca, no té l'efecte que té a nivell nacional, clar, després els balcons de Barcelona van ser la bomba i els ensenyaven a tots els programes, no? Bueno, escolta'm, ho tenim assumit. Abans ho dèiem, aquest dissabte, a Roda, estrena de La força d'un destí, amb en Fel Fagedes. Precisament en Fel feia un tuit dies enrere de que podia anar a Girona a veure el seu fill a futbol, crec. Exactament. I que no podia venir a Roda. El seu fill no podria venir a veure com fa l'estrena. El seu fill no podria venir a veure a Roda, no? És una mica el que dèiem abans. Clar, estreneu al Teatre Liceu de Roda, amb 300 places. Sí, sí, sí. Us quedeu amb 100. Sí, per la norma ens en quedem amb 100. Bueno. Parlem de La força d'un destí. Exactament. Que és el que ens ha portat aquí. Bueno, això, reinventar-se, i la sort que això són molts anys, i que, doncs, de cop i volta, en Fel Fagedes va quedar totalment captivat pel llibre de Martí Gironell, de La força d'un destí, el Premi Ramon Llull del 2018. Jo portava, doncs, ja porto 2 anys col·laborant amb en Martí Gironell, precisament quan ell va venir, el que dèiem, eh? Quan en Martí va presentar el llibre a Vic, al Muntanya de Llibres, Pep, escolta'm, per què no vens? M'agradaria convidar-te a la presentació del llibre. I clar, jo sabia del que anava, de la vida de Jean León. Jo, o sigui, havia sentit coses de Hollywood, de que és un personatge molt peculiar i que era amic del Sinatra i tot això. Vaig dir, vindré, si vols t'ho creu una cançó. No fotis. Va, ens hi vam posar i vàrem idear com un guió entre musical i sobre... com presentar i com parlar sobre el llibre, perquè el llibre està ple de música de Hollywood dels 60-70, clar, meravellós, Sinatra, Sammy Davis, Nina Simone, i clar, i el Fel, al parlar amb en Martí, escolta'm, voldria passar-ho al teatre, voldria fer una obra de teatre, un monòleg sobre això, i en Martí li va dir, diu, has de fer-ho música, però jo ho faig amb en Pep i és espectacular. I això, i en Fel va, home, doncs ho podíem parlar i tal, i jo com que, és a dir, tinc un sí per tot, i home, estaria bé també algú que facis una mica de paper, i al final estic liat allà, no simplement fent de músic, sinó que no faig personatges, faig i ho estic passant. Sí, és una nova experiència en aquest sentit, no? Sí, perquè a més a més, clar, en Fel i en Xuri, que és el duet, doncs, que porten tants anys treballant junts, clar, en Fel d'actor i en Xuri de director, hòstia, trobar-me amb ells, que jo sempre m'he sentit fan del que fan ells i m'encanten, hòstia, doncs ho estic passant genial. Estem disfrutant molt preparant-ho
I clar, quan ara doncs, ja fa 8 dies es van esgotar les localitats i la previsió i molta gent enviant privats, si s'obren entrades, si en queden, si hi ara que en quedaran alliberades. Clar, amb tot això, el no haver aixecat el perímetre comarcal, exacte, us trobeu gent que havia fet l'entrada, clar, havia clar. Reservat l'entrada de fora de la comarca i per tant... Just. Clar. Encara hi ha algunes entrades quedaran algunes entrades que hi haurà, suposo, gent que no podran venir retornant entrades, perquè clar, tenim la sort que ja tenim previsió de gira, tenim ja bastantes actuacions firmades, moltes d'emparaulades, abans d'haver estrenat. Vull dir que el binomi Fagedes-Poblet per molta gent els hi ha semblat molt, molt interessant. He vist que en teniu alguna a Girona. Tenim Girona, tenim Vilablareig, tenim Centelles. Roda per alguna perquè és el poble... Bueno, on estic establert i on Fels sempre totes les estrenes les havia fet Arbúcies. Sí. I des del minut zero em va dir, diu, que Roda hi ha un teatre molt ben parit. I tant. Dic, hòstia, justament ara fa 10 anys es va reestrenar tot nou. Diu, hòstia, si intentéssim fer Roda. Vaig parlar amb l'equip de govern de Roda, els va semblar genial i fem l'estrena a casa. Tot un luxe. I portem doncs, un mes assajant al teatre. Un mes assajant aquí al teatre. En Xuri, com que en Xuri té el seu món del vi, ell té vinya i això, bé menys, però en Fel un parell de dies a la setmana i aquesta setmana cada dia estem al teatre fent passes tècnics, passes de l'obra de dalt a baix nostra, perquè clar, és un monòleg d'una hora a 10, que clar, és llarg, és un monòleg d'una hora i 10 amb música pel mig, interactuant, i per mi, clar, jo altres vegades havia fet coses parateatrals, però clar, jo estava a l'escena, jo tocava i me'n tornava al meu lloc, aquí no, aquí faig una mica d'actor, i clar, per mi és un repte que ho estic disfrutant molt. Molt bé, doncs, no sé, suposo que això ja t'omple durant un quant temps l'agenda, a més amb aquests brots verds que sembla que a partir de la setmana que ve ja s'obrirà alguna cosa més i per tant... Bueno, nosaltres anem notant, jo et diria des de fa 15 dies, que comença a sonar el telèfon, comença a arribar mails de... que jo, per exemple, era el mes de febrer, vaig fer allò un mailing a oficines de management de tot Catalunya de les propostes que jo tinc de l'estiu. O sigui, segueixo amb el trio, amb la Txell Sust, amb el Nito Figueres, duo amb el Nito Figueres, duo amb el Joan Tena, i envies informació. Silenci, eh? Allò que envies 100 mails, i res. Silenci. I ara de cop i volta fa 15 dies, escolta'm allò que em vas enviar, com tens el 15 d'agost, perquè es comença a moure, però es mourà molt tipus l'estiu passat, eh? Les festes majors seran en petit format, tot assentat, seguirem una mica... No, ens imaginàvem que allò seria l'any passat i aquest any seria ja juerga flamenca i no ho serà. Molt bé, doncs, escolta, m'ho anirem seguint. Pep, gràcies per atendre'ns, com no pot vosaltres. Ser d'una altra manera. Ara acabarem, ja ha portat el seu aparell de sempre i, per tant, acabem amb una breu actuació. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Gràcies, Pep. A vosaltres, gràcies.